El proper cap de setmana es celebrarà a la plaça de Salvador Riera, davant el Mas Guinardó, la primera fira de sobirania alimentària i economia solidària d'Horta-Guinardó. Es tracta d'una iniciativa de Passos, Associació Acció i Participació Social Sostenibles, amb el suport del districte. Hi participaran una cinquantena d'entitats, cooperatives i col·lectius vinculats al consum responsable, al medi ambient, la cultura i l'acció comunitària. S'han programat diverses xerrades, tallers, actuacions musicals i un dinar popular. L'objectiu de la fira és crear un espai de trobada per intercanviar experiències i donar a conèixer als veïns iniciatives que es basen en el compromís social i el respecte al medi ambient. Després de 3 anys fent un munt d'activitats al barri, veiem una necessitat d'articular i de posar en comú i de promocionar tant cooperatives com grups informals, tot el moviment comunitari i des de les bases.